AgroSafor con Rundub, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el elicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en AgroSafor. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, 962 80 20 87. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, polígono industrial de Miramar, 962 80 2087. Bon dia, estem a les portes d'un cap de setmana que sens dubte serà molt diferent al cap de setmana passat. Recorden, cap de setmana passat, més fresquet, amb precipitacions, tronades, diumenge prou general i localment en intenses, i este cap de setmana serà estable, assolellat i calorós, amb molta calor en algunes zones de la Comunitat Valenciana. Ahir ja tinguem una bona mostra, un aperitiu del que seria eixe horatge marcat per l'estabilitat, veient esta bonica imatge que s'enviava Vicent Fornés des del port de Gandia. Veiem el perfil del Gondúber just a la posta del sol, anunciant-nos eixe horatge estable, assolellat, tot i que avui hem tingut una barreja de núvols baixos, també de núvols alts, que veurem a les imatges del satèl·lit Meteosat. Era esta franja de núvols que també ha contribuït a deixar la nit amb un ambient molt bascós, núvols que han passat sense cap conseqüència per damunt la Comunitat Valenciana després de creuar tota la península Ibèrica, una perturbació situada al centre del continent europeu porta associada a esta franja de núvols, i este matí encara teníem presència de núvols alts i pràcticament durant tota la jornada tindrem una teranyina dels núvols alts que deixaran el cel una miqueta blanquinós. De fet, en l'ampliació, en el canal visible, veurem com aquests núvols no són massa compactes. Ahir els tenim viatgent de ponent cap a llevant. També s'han barrejat amb presència d'alguns núvols baixos en començar el dia en punts de la costa, les comarques més centrals, però poca cosa més a destacar. Pel que fa a les temperatures, les mínimes continuen pujant, les més baixetes, les més fresquetes, encara refresca les comarques de l'interior. Hem trobat 11 graus de mínima al Toro, també a Barraques, 12 graus a Vilafranca, 14 a Segorbe, 12 al Puente, 14 a Requena i 13 al sud, en l'interior d'Alacant, a Villena i també al Pinós. A les comarques més centrals, temperatures 1-2 graus més altes que les d'ahir, al voltant de 15 graus a Xelva, 16 a Jalance, 15 al Coll, 18 hem tingut a Petret, i a junta a la costa les temperatures que es costa baixar per la nit de 20 graus hem tingut a Castelló, a València, a Benidorm, a Altea i a Gandia i Oliva, i al voltant de 10-10 graus a la resta de zones del litoral. Així a la Safor, les temperatures més altes al voltant d'eixos 20 graus de Gandia, d'Oliva, de Tavernes, de Neureus, hem tingut a Benifairó, de la Vall Digna, 17, una mica més interior, a Marxuquera, i 15 graus a Segur, la mínima de Barx. El cap de setmana, ja ho hem dit al principi, sol i calor. En un minutet comentem la previsió amb més detall. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro, tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia
ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. No només no tindrem canvis el cap de setmana, sinó els mapes donem durant bona part de la setmana que ve marcada per les altes pressions, l'estabilitat i sobretot per la calor. La calor arribarà este cap de setmana i es mantindrà durant bona part de la pròxima setmana. Pujaran les temperatures màximes, però també ho faran les temperatures mínimes. Ahí tenim un centre de baixes pressions relatiu, fruit d'eixa mateixa calor instal·lada al centre de la península. Les borrasques continuen circulant per l'Atlàntic, direcció al nord, a Gran Bretanya, a Escandinàvia i a la resta, sobretot al centre del continent europeu, a l'Atlàntic, situació meteorològica marcada per les altes pressions. Les temperatures continuen pujant, veient consolidat aquest embolsament d'aire càlid que avança des dels últims dies des del nord d'Àfrica i fins i tot es poden fixar que l'isoterma de 25 graus s'instal·larà al centre de la península a partir de demà migdia, primera hora de la vesprada, i això vol dir que a la zona centre, al sud, al sud-oest, tindrem temperatures per damunt dels 35 graus i també pujaran especialment a les comarques més centrals i interiors de la Comunitat Valenciana. Amb aquestes condicions, demà començarem el cap de setmana amb presència d'alguns núvols, no podem parlar de precipitació, temperatures més altes, 30 a Bilbao, la més fresqueta, això és 22-23 que tindran a la Corunya, 36 a Madrid, a Sevilla, a Extremadura, 32 a Múrcia, també tocant els 30-35 graus a tota Andalusia i al litoral mediterrani també les temperatures en les zones pròximes al litoral també aniran pujant dia a dia. A la Comunitat Valenciana es espera un cap de setmana de molta calor, temperatures que pujaran també durant la nit. Alguns núvols tindrem en començar el dia en zones de litoral, bàsicament sol per tot arreu i de vesprada també sols. Alguns núvolets decoratius al cel en zones de muntanya i temperatures més altes. Les temperatures màximes demà ja tocant això els 32, 33, 34 graus a les zones més interiors, en les comarques més centrals, en punts de la costa també pujant les temperatures entre els 26 i els 27 graus i pujant des 25 a les zones de més al nord. Diumenge acabem el cap de setmana a les mateixes condicions, sol i temperatures elevades, temperatures que encara podrien pujar, especialment a les zones del centre i de l'interior, i el començament de la pròxima setmana, horatge marcat per l'estabilitat i per les altes temperatures. Per tant, per davant, dies de sol, estabilitat i de calor. De moment és tot. Que passen molt bona vesprada. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo.